Units som més. Per acabar amb els barracons a les escoles. Perquè som un país, no un pall. Per una sanitat de qualitat. Contra el cambio climático. I la reducció de les emissions de CO2. El Camp Valencià. Per una Espanya plural. Units som més. Per l'arc mediterrani. I la connexió per tren amb Europa. Per acabar amb la violència cap a les dones. Per la investigació amb cèl·lules mare. Per a que la Seguretat Social pagui el dentista. Per la nostra terra. Per impedir el pall de rebassa. Units som més. El tren Gandia-Deny. El tren Xàtiva-Alcoi. I pel traspàs de les rodalies. En defensa dels treballadors autònoms. Per la formació professional. Per una economia productiva i no d'especuladors. Perquè volem energies netes. Por el traslado de la subestación eléctrica de Patrai. Units som més. Per una policia valenciana de proximitat. Per acabar con l'homofòbia i la transfòbia. Pel tancament de la nuclear de Cofrents. Pel soterrament de l'AVE al seu pas per l'Horta. Perquè vull independitzar-me dels meus pares. I deixar de ser mileurista. Units som més. Per l'homologació dels títols de valencià i de català. Per a salvar el Teatre Romà de Sagunt. Per un canal nou, públic, de qualitat i en valencià. Per un Júquer viu. Per la circunvalació d'Oliva. Per les comarques centrals. Units som més. Perquè els nostres impostos es queden a casa. Para que no nos traten como ignorantes. En defensa del xicotet comerç i els mercats tradicionals. Per recuperar la memòria històrica. Pel requisit lingüístic. Units som més. Més valencianisme. Més esquerres. Més ecologisme. Unides som més. Per tindre veu a Madrid. Pel País Valencià.